Hola, Raquel. Hola, doctor. Ja tinc aquí els resultats de tot el que ha passat aquesta nit. Què m'ha passat? Com ha anat? Has dormit bé per això? No gaire bé. Això és normal perquè el cervell, d'alguna manera, al començar a dormir en un lloc diferent, li costa una miqueta. Però tot i així, ha costat molt menys del que et penses. T'has adormit molt ràpid i sí que és cert que en algun moment t'has despertat molt breument, però has tingut un son molt normal. Quin ha estat el resultat de la prova, doctor? Doncs bones notícies. El teu cervell funciona magníficament. Veiem que fas totes les fases de son. Son profund, aquí, son superficial, però veiem també la causa del teu problema. I és que si t'hi fixes, quan estàs aquí en son profund, fas moltes pujades a son més superficial. És com si aquest son fos intranquil. Aquesta és la causa del teu problema. La tensió i l'estrès del dia ocasiona la teva sensació de mal dormir. I quin seria el tractament o la solució que haig de fer? El tractament no serà a base de pastilles per dormir, sinó amb tècniques de relaxació o tècniques de control d'estímuls, pot ser ioga, pot ser diferents coses que ajudin a organitzar-te millor el dia per no arribar amb tanta tensió al moment d'anar a dormir.